Hom podria considerar prou assenyada la narrativa d'aquesta moció, però darrere el seu redactat hi ha una capa gruixuda d'hipocresia difícil d'ignorar. Junts reclama l'autonomia dels centres de recerca i la no intervenció política en la tria dels directors, quan durant dècades van pasturar per les institucions catalanes, convertint cada fundació o oficina en el seu cau privat, introduint amb calçador i a cor que vols acòlits i excàrrecs. No poden venir aquí i donar-nos lliçons morals com si mai haguessin tingut responsabilitats ni interessos en l'eixam de guinguetes que han proliferat arreu del país. Avui, des de l'oposició, ferits per la pèrdua de poder i d'influència, reclamen a d'altres el compliment efectiu d'una llei que vostès van obviar sense fer escarafalls mentre governaven. On eren tots aquests principis que avui vindiquen tan efusivament quan comandaven la nau? On era l'autonomia dels centres de recerca que avui exigeixen quan vostès col·locaven gent afí sense passar per cap concurs de mèrits ni oposició? On eren els recursos estables per a la investigació que avui reclamen quan van retallar les partides en recerca en comptes de retallar les retribucions a partits polítics o les de subvencions a premsa? Si centenars de científics se'n van cada any a l'estranger és per l'accés d'interferències polítiques i el finançament inestable. Sí, una inestabilitat i politització que vostès van encetar i que d'altres han perpetuat. No ens facin pas cara d'innocents, ara. La seva gestió i governança sempre ha anat supeditada al carnet de partit, no al bé del país. Mentre vostès ocupaven la presidència, la ciència es convertia en víctima del joc partitocràtic de l'oca i tiro perquè em toca. I ara s'esgargamellen perquè els seus substituts volen continuar la partida. Què és, que les trampes que van fer vostès no són permeses a la resta? Parlen alegrement de vassallatge a Madrid per referir-se a la sucursal del PSOE. Els hem de recordar que ha investit un imperialista a la capital del reino a canvi de 4 promeses i un grup propi? Sacrificar els catalans i Catalunya en benefici d'unes sigles polítiques. En això són gairebé tan hàbils com Esquerra i la CUP. No els farem ombra, no pateixin, no hi volem pas fitxa en aquest tauler. Juguem una altra lliga. A la moció exigeixen que les universitats el 2026 tinguin més finançament que el 2025. On eren tots vostès quan les universitats catalanes arrossegaven dèficits crònics i les infraestructures queien a trossos? Quan els interessa, treuen a passejar el senyor Pujol i quan els perjudica, i abans que canti el gall, neguen 3 cops Convergència. Sí, donarem suport a aquesta moció, no perquè creguem en la seva sobtada i sospitosa conversió a la virtut, sinó perquè ens neguem a veure passivament com els científics i universitats del país paguen els plats trencats de la casta política. I votarem a favor perquè, malgrat vostès, no hem deixat de creure en l'excel·lència ni en una escola i universitat capaces de fomentar la meritocràcia i el coneixement del passat nacional català. Això sí, qualsevol ajut o programa, com el Serra Hunter, han de ser un vehicle per catalanitzar les nostres aules i laboratoris. I aquesta és una línia vermella. No volem més metges ni investigadors que siguin incapaços d'aprendre la llengua nacional d'aquest país, a Catalunya, en català.